Estava passejant per la vora de l'estany i m'ha caigut aquesta lletra pel cap. Qui és vostre? Moltes gràcies! Sou molt i molt llestos. Ja tenim la primera lletra i la primera peça de la nau. Busquem la segona lletra. Heu d'anar a un lloc on hi ha tots els instruments per saber quin temps farà. Allí segurament trobareu la segona peça que se m'ha perdut. Ànims!